Conseller Santi Vila, bon dia i benvingut. Molt bon dia. Gairebé el mateix dia en què vostès van dir que recorrerien el pla hidrològic de l'Ebre, el portarien a Brussel·les, en el seu compte de Twitter vostè va fer un tuit que deia: els interessos dels regants són legítims, però cal garantir un cabal ecològic mínim de l'Ebre per evitar la regressió del delta. No es pot quedar bé amb tothom? Bé, ho hauríem de procurar. I jo crec que en aquest cas la proposta i el projecte finalment de pla hidrològic que s'ha aprovat doncs no hi queda bé amb tothom, perquè fa que els temes ambientals i els cabals que considerem ecològics doncs siguin només sequer d'aigua. Jo crec que això és un plantejament molt equivocat i que es desdiu molt de la filosofia que la pròpia directiva Marc de l'Aigua ens reclama que tinguem en compte qualsevol autoritat que gestioni masses d'aigua. Aquest pla ha dividit el territori, conseller? Jo no parlaria de divisió del territori. És evident que el pla atén interessos molt diversos i, insisteixo, crec que ha atès raonablement bé els interessos dels regants a Catalunya, sobretot ha atès els interessos dels regants i les expectatives de futur de regants de les comunitats autònomes d'Aragó, de la Rioja, que jo crec que lobísticament s'han mobilitzat molt bé en relació als interessos d'aigua a disposar a curt i a mig termini, i en canvi jo crec que ha marginat molt tot el que era el criteri ambiental, també acadèmic, perquè acadèmicament ens han advertit moltíssim que en el tram baix de l'Ebre havíem d'emprendre decisions importants perquè tenim una regressió del delta objectiva, tenim una salinització del tram baix del riu molt important, trobem peixos d'aigua salada pràcticament fins a Tortosa, i per tant jo crec que hi ha uns indicadors molt clars que a més posen en risc tot el que és la biodiversitat del delta. Uns indicadors que el govern espanyol és obvi que deu tenir uns altres estudis, perquè també posa estudis científics sobre la taula, no? Aquí també hi ha una guerra científica per veure quin estudi ens convé més. Bé, jo crec que el govern espanyol, sobretot, el que volia era tirar endavant un pla que sabia que en aquests moments li estava exigint a Europa. Espanya no ha fet els deures en matèria de planificació de masses d'aigua i de les diverses conques d'aigües de l'Estat. De fet, els hauria d'haver acabat abans del 2010. Estem al 14 i tot just la setmana passada va aprovar el de l'Ebre. Fixeu-vos si van tard, que aquest pla que s'acaba d'aprovar ja caduca l'1 de gener de l'any 15. Per tant, és un pla absolutament amb el peu canviat. Han intentat quedar bé davant de les autoritats europees, però és evident que els números no funcionen i que les incoherències jo crec que s'han de denunciar. En el sentit de si hi ha o no divisió en el territori, el president del canal Segarra-Garrigues, i crec que li va fer una apel·lació directa a vostè, que es decidís per una cosa molt polaritzada, ecologia o aliments? Què hi diu? Que això és un fals plantejament, és a dir, és un debat que no s'enfoca correctament si l'enfoquem així. Jo crec que en el segle XXI sabem que la dimensió econòmica de les coses té també una dimensió ambiental i que això no necessàriament és contradictori. Al contrari, en els països més avançats, les indústries saben que el criteri de sostenibilitat és un criteri que els fa competitius. I per tant, jo crec que desenfoquem la discussió si intentem contraposar la possibilitat del progrés econòmic, el desenvolupament, amb el criteri ambiental. Un greu error de plantejament. El cabal mínim ecològic aprovat no dista gaire del que contemplava l'anterior pla hidrològic, al qual vostè s'ha sentit dir molt aquests dies que Convergència hi va donar suport. Aquest canvi de plantejament, aquest canvi d'actitud, a què respon, conseller? Fixi's que són dos plans molt diferents. El Plan Hidrológico Nacional, que en el seu moment es va aprovar, intentava atendre necessitats d'aigua, de boca per al conjunt de ciutadans, de les grans ciutats, i necessitats d'aigua per a activitats econòmiques. A més, feia tota una planificació d'infraestructures hidràuliques que havien d'atendre aquestes necessitats. Aquest pla no té res a veure amb això. Sí, però el cabal mínim és el mateix. El cabal mínim ecològic, que és una mica del que estem parlant i el que vostè ara m'està defensant, són aquests 3.000 i escaig hectòmetres cúbics l'any. Sí, però han passat moltes coses en una dècada també. I tenim dades objectives que ens expliquen que el canvi climàtic ha produït un augment del nivell del mar i que, per tant, estem a molt pocs centímetres de la possibilitat que es salinitzi definitivament el delta. Per tant, el criteri ha de ser més exigent. Tenim objectivat, com hi ha des del punt de vista de la biodiversitat del delta, molts indicadors que ens demanen que corregim el tret. Tenim indicadors de la qualitat de l'aigua, que també ens reclama que donem més masses, tenim una excessiva sedimentació en el tram baix. Per tant, han passat moltes coses en aquesta dècada que ens indiquen
que amb un cabal d'uns 3.000 hectòmetres cúbics no ens en sortim. Des de les Terres de l'Ebre temen, veuen l'ombra d'un transvasament. És cert que el pla no el contempla, però jo voldria preguntar-li com a conseller si vostè el descarta del tot. Bé, jo diria que en base a aquest pla de conca res ens ha de fer pensar que hi ha sobre la taula la possibilitat d'un transvasament. Evidentment, aquest tema no se'ns ha plantejat mai i si se'ns plantegés ens posicionaríem amb claredat com procurem fer. Hi ha marge de negociació amb Madrid sobre aquesta qüestió, conseller? És a dir, l'altre dia el secretari d'Estat de Medi Ambient crec que obria la porta a potser pujar el percentatge d'aquest cabal mínim, si fes falta. És a dir, n'ha parlat vostè a Madrid aquests dies? El dia que admetéssim que no hi ha marge de negociació en res, valdria més que ens féssiu fora i que no ens pagueu als polítics, no? Perquè la nostra obligació és, quan identifiquem un problema, procurar amb diàleg buscar-hi solucions i arribar a acords i a consensos, no? La realitat objectiva, però, és que des que el Consejo Nacional de l'Agua va veure el pla hidrològic a l'estiu fins ara, el mes de març, que s'ha aprovat, no hi ha hagut ni un contacte del Ministeri amb nosaltres per intentar aproximar posicions. Ara, efectivament, s'han començat a produir contactes pensant en la renovació d'aquest pla hidrològic. Un pla hidrològic que, com dic, caduca aquest any. Per tant, en el nou horitzó haurem de veure quines són les seves posicions, quines són les nostres. És evident que hi ha moltes reserves de reg a Aragó o a La Rioja que fins i tot des d'un punt de vista econòmic són inviables, que mai ningú voldrà mobilitzar recursos econòmics per donar-hi resposta. Si vostè confia que la negociació es produeixi ara un cop presentat aquest pla perquè igualment s'ha de renovar per adaptar-se a Europa? Bé, jo crec que seria lo sensat. I té algun senyal? Bé, jo tinc el senyal de constatar que efectivament tampoc no estan contents del tot del que han aprovat. Si el ministre, en lloc de ser Arias Cañete d'aquesta qüestió, hagués sigut Ana Pastor, les coses haguessin anat una mica diferents, conseller Vila? Bé, jo no acostumo mai a especular perquè fixa't que, evidentment, el tarannà i la manera de ser de les persones a vegades ajuda més, ajuda menys, però jo crec que insisteixo. En el cas del Pla Hidrològic de l'Ebre, el que els ha marcat és que tenien l'espasa de Damocles europea al cap i que volien que no els caigués definitivament a sobre. Li dic perquè vostè és conscient de la fama que té que amb la ministra de Foment, amb la ministra Pastor, hi ha una bona relació. No només m'honora a mi, també l'honora amb ella. En aquest sentit, una de les dates de les quals estem molt pendents tots aquests dies és el 15 de març. 15 de març és el compromís que va donar el Ministeri de Foment per reprendre les obres de l'estació de l'AVE de la Sagrera. Estem a menys d'una setmana, pràcticament, d'aquesta data. Té la confirmació que aquestes obres començaran? Bé, hi ha el compromís, hi ha la confirmació, ja faig com Sant Tomàs, que fins que no ho pots tocar no t'ho acabes de creure. Confio, i seria un exercici que reforçaria la seva credibilitat, doncs que en la mesura del que ha anat passant aquest darrer any i mig de legislatura, en què el nivell de complicitat ha estat gran i el nivell de compliment del que acordàvem ha estat molt gran, doncs també amb la Sagrera compleixin com han de procurar anar complint amb Rodalies o com van complint amb la licitació dels accessos al port, que són absolutament imprescindibles pel progrés econòmic de tot Catalunya i, de fet, de bona part del nord-est de la península. Si no es compleix amb aquesta data de la Sagrera, què passarà? Bé, doncs que continuarem cronificant un problema gravíssim, inadmissible i inexplicable, perquè fixeu-vos que la gran estació intermodal nord de Barcelona és la Sagrera. Com a sud ho ha de ser Sants. Tenim Sants molt precàriament, molt tensionada, perquè s'hi han de fer actuacions d'urgència, no resisteixen major freqüències les rodalies ni el confort del servei que hauríem de donar perquè no s'hi han fet obres durant molts anys. Què es pot dir sempre en disculpa de la ministra i del Ministeri? Que just han d'actuar en el pitjor dels moments. I, per tant, hem d'aixecar una mica la mirada i veure els seus predecessors fins a quin punt van complir amb Catalunya o no, del PP i del PSOE. Perquè en el cas de Rodalies, que potser és el que més quantitat d'usuaris utilitzen i més gent que ens pugui estar mirant ens pugui dir, ja ens poden dir que Rodalies s'inverteix i va bé, que jo cada matí algun calvari que altre passo. Jo no estic en condicions de dir que Rodalies va bé, perquè efectivament les incidències són contínues. El que estic en condicions de dir, perquè crec que és honest dir-ho, és que van passant coses en la bona direcció. Van pactar inversions de 300 milions d'euros per millores de catenària, de senyalització. S'ha fet? S'estan fent, ja. Això ho van pactar-ho perquè es facin a 2 anys vista, van passant. En les properes setmanes veureu que la pròpia ministra ve a presentar i a posar en servei millores de freqüències, tant en el camp de Tarragona com en el camp de Girona, a l'entorn de l'eix Girona-Blanes, sobretot. Per tant, van passant coses. Dius, home,
la R3, un desastre. Expliqui quina és la R3, perquè potser no tothom la coneix. El Barcelona-Vic-Ripoll. Sí. Doncs, com pot ser que el 2014 tinguem uns serveis ferroviaris en via única, encara? O trams de la R1, la de Mataró. Com pot ser? Bé, els hi haurien de preguntar als nostres antecessors. Conseller, el seu departament ha posat en marxa tot un procés per adjudicar la creació i la infraestructura, sobretot informàticament, d'un nou títol de transport públic, el que s'ha batejat com la T-Mobilitat, que podria fer desaparèixer tota la resta de títols i serà una targeta personalitzada. Això reduirà els costos de desplaçament del que paga el ciutadà, que sap que és un tema molt calent aquests dies? Sens dubte. Aquí, per això. És una resposta que necessita un matís clau. Aquella persona que el fa servir de forma recurrent. És a dir, l'usuari que a diari fa servir el transport públic s'ha de bonificar, perquè el govern de Catalunya vol que els ciutadans es moguin, especialment per l'àrea metropolitana, però pel conjunt de Catalunya, a través del transport públic. Per tant, aquella persona que a diari, perquè el necessita per estudiar, perquè el necessita per anar a treballar, hem de poder estimular, que vol dir bonificar, vol dir reduir el preu del transport públic. I això només ho podrem fer amb un sistema com el de la T-Mobilitat, que en definitiva permet a l'administració generar, en funció del moment del dia, en funció de quan els trens, de quan els combois de metro, de quan els autobusos van més descarregats, les freqüències que ens són més interessants per nosaltres que s'utilitzin, doncs premiar-ho. I això és el que farem. Ara entrarem amb el tema de les tarifes del transport, que sap que tenim ahir, va ser dimecres, va tornar a haver-hi una proposta de la plataforma Stop Pujades, i és un tema que està molt pendent, però deixi'm incidir una miqueta més en aquest projecte. Estem parlant de quan? Quan es podria posar en marxa? Bé, ara s'ha acabat el diàleg competitiu, s'està acabant amb les empreses que ens ajuden a formular els plecs. Els plecs sortiran aquesta primavera, per tant, jo crec que en l'horitzó de l'any 15 hem de tenir aquest tema definitivament acabat. Això és una inversió de 60 milions d'euros. Vostè em deia que ara és el pitjor moment. Qui els pagarà, aquests 60 milions d'euros? Bé, el propi sistema ho resisteix, perquè el sistema s'ha de renovar en els seus operatius contínuament. I ara el que hem de fer és posar-nos al dia, perquè l'àrea metropolitana de Barcelona, que havíem estat a l'avantguarda des del punt de vista tecnològic, fins i tot en aquest tipus de serveis, ara hem quedat una mica enrere i hem arribat al convenciment que hem de portar smart a tot el sistema. Però què vol dir que el propi sistema ho garanteix? Això ho ha de pagar algú. I més dèficit entenc que vostès no volen fer. Això són els diners que avançaran aquestes empreses o l'empresa que finalment es quedi aquest projecte? Fixi's que al sistema nosaltres preveiem inversions per renovació del parc mòbil, per la gestió, per pagar el personal, i per tant nosaltres estem convençuts que aquesta modernització en l'explotació del sistema s'ha de poder engolir perquè incorpora millores immediatament. Deixi'm a veure si l'entenc, perquè si no l'entenc jo, difícilment l'entendran tampoc els espectadors. És a dir, l'empresa qui s'adjudiqui aquest projecte pot avançar el finançament d'aquest projecte a canvi de durant no sé quants anys quedar-se una part del títol de transport? No, fixi's que... Serà aquest el sistema? No funciona ben bé així, això, perquè fixi's que no serà una empresa la que ho guanyi, sinó serà un grup d'empreses. El que diem una UT. Exactament, on hi haurà un soci financer, però també hi haurà un soci tecnològic, i on també, per tant, hi haurà l'aportació privada que té a veure amb la millora del sistema de títols i el que ens permet a nosaltres incidir. En aquest sentit, les inversions que es fan ja es fan d'ordinari quan es renoven el parc d'accessos, quan les màquines, etc. Nosaltres hem incorporat aquest pressupost per dir, escolti, aquesta actualització la resistirem perfectament amb aquestes noves aportacions. Avui hem conegut, es va presentar ahir ja d'una manera molt àmplia, el pla de l'Ajuntament de Barcelona de mobilitat, amb diversos objectius, també reduir accidents, millorar l'accés, però també amb el tema de la qualitat de l'aire. Sap que Barcelona està fregant el llindar del que permet la Unió Europea, a vegades amb episodis greus i, òbviament, de risc per la salut. Com es complementarà això amb el Pla de Qualitat de l'Aire de la Generalitat, que també és de l'any que ve? És a dir, vostès es plantegen penalitzar d'alguna manera l'ús del transport privat per accedir a la capital catalana? Miren, el nostre Pla de Qualitat de l'Aire el que estem fent, sobretot, és bonificar la mobilitat sostenible. I, per tant, aquell tipus de vehicle privat que ja té un criteri ambiental molt clar i que o és elèctric o utilitza, doncs, en aquest sentit, fonts d'energia poc contaminants, és bonificat. Vostè mateix, si va ara per l'autopista
amb un vehicle que contamini poc, té una bonificació. I, per tant, té uns descomptes que no té si va amb un cotxe a la clàssica, que sigui molt contaminant. Per tant, nosaltres estem generant una sèrie d'estímuls, de descomptes, que premiïn, en aquest sentit, el que en podem dir una mobilitat més verda. De moment estem en el moment dels estímuls. En el camp de la indústria, igualment. Jo ahir assignava una cinquantena de nous acords, de compromisos d'empreses que s'adonen que el criteri econòmic d'eficiència i el criteri ambiental lliguen i els fan més competitius. O sigui, estímuls més que penalització? Estímuls més que penalitzacions. A més, per exemple, un altre àmbit que és molt important, el dels habitatges. Nosaltres ara generarem amb el Ministeri de Foment un programa d'ajuts a la rehabilitació d'habitatges que se centrarà sobretot en foment de mesures d'estalvi energètic. Això redueix emissions. Per tant, fixeu-vos que la mobilitat privada i la mobilitat en general és el que ens genera més elements contaminants, de l'aire, sobretot. La construcció i els habitatges, la vida a les cases, és un altre element molt i molt contaminant. I, en tercer lloc, l'activitat industrial. Amb aquests tres vectors, nosaltres hi hem de poder incidir i, de moment, el govern ha apostat per generar estímuls més que sancions. Més que, per exemple, penalitzar els cotxes que entrin en dies en què la contaminació estigui clarament per sobre del llindar. Bé, això ara ja ho fem, amb això ara regulem. I nosaltres ara, quan es declara una crisi, doncs, evidentment, el que fem és castigar la mobilitat privada reduint la velocitat, en definitiva, posant traves. Sí, però jo estic parlant que ens toqui la butxaca, conseller. Que ens toqui la butxaca. Bé, fixi's que alguns països han arribat a la conclusió que això és necessari i això suposa incorporar alguna ecotaxa. Es podria plantejar a mig termini, jo crec que seria un debat interessant, veure fins a quin punt podríem gravar la mobilitat privada en general, no només dels camions, com ara s'ha plantejat, perquè els transportistes pobres els hi posem a les seves esquenes, també la sostenibilitat ambiental, quan de fet el problema és una mica més complex, i no només afecta els transportistes, sinó que afecta el conjunt de la mobilitat. Per què no plantejar en algun moment donat algun tipus d'ecotaxa pel conjunt de la mobilitat a Catalunya? Això és una idea de moment seva o ha estat compartida? Home, la idea quasi sona a ocurrència. Jo crec que més que una idea és un plantejament que en aquests moments s'està estudiant, perquè sempre hem de fer anàlisi comparada de què fan els països més avançats del món, i els més avançats i compromesos ambientalment ja ho han implementat. Una ecotaxa per cada un dels vehicles privats que hi hagi en circulació? Privats i per la mobilitat en general. Conseller, el tema de les tarifes del transport. Vostè abans parlava de bonificar sobretot el transport sostenible i de bonificacions, però el que tenim sobre la taula és protestes dels usuaris per les pujades de principis del 2014. Vostès avui firmen d'alguna manera o es comprometen per escrit a augmentar la dotació econòmica tant de l'Ajuntament, de la Generalitat com de l'Autoritat Metropolitana del Transport. Vostè va demanar també 10 milions al ministre d'Hisenda. Els posarà Montoro sobre la taula per aquest tema? Bé, de fet, el ministre Montoro o el govern de l'Estat n'hauria de posar més de 10 milions. El que els hem plantejat és que depèn de com calculem el sistema, sense moure cap paper, sense fer cap canvi legislatiu, cap modificació administrativa, es podrien incorporar 10 milions al sistema per part d'aportació de l'Estat. Això és el que els vam plantejar, anant a lo pràctic, en la darrera reunió. Bé, ara tenim calendades diverses reunions discretes, en el que veurem la solució a curt, les aportacions a curt i la solució més estructurant del sistema, perquè jo estic d'acord amb els ciutadans que hem de procurar reduir al màxim el cost del transport públic, especialment en aquells ciutadans que el fan servir a diari per raons d'estudi o de feina. No en els turistes, per exemple. Se'ns ha dit que aquestes aportacions són sobretot per eixugar dèficit, que és de més de 500 milions d'euros. Per què? El dèficit, en un moment tan delicat econòmicament per molta gent i per moltes famílies, no podia esperar, conseller? Les aportacions no són només per eixugar dèficit. Jo crec que el que hem de fer és donar coherència i sostenibilitat al conjunt del sistema. I, per tant, nosaltres només hem explicat que si no fem res, el que fem és cada any tancar amb dèficit i generar major endeutament. Si no fem res, què hem de fer? Actuar amb solucions múltiples. Algú ens pot dir, home, no només ens toqueu les tarifes. Tenen raó, no només tocarem les tarifes. Hem tocat una mica les tarifes i la gent se'n queixa. Un 5%, la T10. Sí, la T10 segurament no és el més problemàtic de tot. Jo crec que hi ha temes que són més discutibles i que haurem de buscar recorregut de negociació. No hi ha marxa enrere en aquesta decisió, conseller?
Més que marxa enrere, és un procés dinàmic, però el que és segur és que el govern té l'obligació de garantir que no col·lapsi el sistema. Aquesta és la nostra responsabilitat, i tenim un sistema de transport públic que, excepte en les rodalies, en la resta jo crec que excel·leix, i hem de garantir que continuï excel·lint en tota l'oferta que donem, en tots els estímuls. Penseu que una de cada 4 persones que utilitza el transport públic té algun tipus de bonificació social, o perquè està en una situació d'atur, o perquè és jove i té menys de 13 anys, o perquè és menor de 25 anys, o perquè és família monoparental, o perquè és família nombrosa. Per tant, hi ha molts estímuls i és un sistema molt protector dels sectors de poblacions més fràgils de la nostra comunitat. Conseller, vostè avui també té una altra firma important, d'alguna manera. Potser els espectadors d'aquest projecte n'han sentit encara parlar poc. Estem parlant del Parc de l'Alba. És tota aquesta zona que és enorme, no? Em sembla que són 3 milions de metres quadrats. Està a la zona del Vallès, al voltant del sincrotró Alba, que això sí que ja ens sona més, i es firma el pla director del centre direccional de Cerdanyola. S'hi construirà el centre comercial més gran de Catalunya, com temen els comerciants de la zona que ja estan una mica espantats, conseller? Bé, la veritat és que el govern de Catalunya en aquests moments no està en condicions de donar resposta a això. A mi això no em sona bé, perquè això violentaria tot el que és un model de desenvolupament i de progrés molt típic de les ciutats mediterrànies, també de Catalunya, en conjunt. Per tant, plantejat així, jo crec que el govern de Catalunya no sintonitzaríem amb això. Altra cosa és que des de 1976 es planteja en aquesta zona, al cor de Cerdanyola, però on hi han passat tantes coses, a l'entorn de Rubí, de Sant Cugat, que completem el que ha tingut des del punt de vista de l'ordenació del territori, del planejament, la consideració de gran eixample metropolità. I en aquests moments hi ha una activitat residencial important, hi ha una activitat universitària molt i molt gran, la Universitat Autònoma de Barcelona, molts altres recursos universitaris, i també ja el planejament de l'any 1976 contemplava que hi passin coses des del punt de vista d'oportunitats econòmiques, de generació d'activitat, també comercial. Bé, és responsabilitat del govern completar el planejament. Què més hi haurà? Quines inversions s'estan interessant per aquella zona? De tota índole. Fixi's que hi ha moltes empreses tecnològiques que se senten molt atretes per estar en un entorn universitari, en un entorn com el del Parc de l'Alba en concret, com el del sincrotró, i és la nostra missió generar condicions que ens facin atractius als ulls del món. Pensis que en aquesta activitat comercial, en la dimensió, si es produís, que convinguem que ens convé, com a catalans i com a zona metropolitana, els inversors poden venir de qualsevol punt del planeta. Hi poden venir inversors australians, francesos, el que sigui. Què hem de fer nosaltres? Doncs, lògicament, ser coherents amb el planejament des de l'any 1976 fins ara que s'ha anat donant a terme, actualitzar-lo. De fet, el govern, el que avui aprovarem, ho restringeix, ja parteix de dir no, això és massa gran. Per tant, nosaltres mateixos hem acotat moltíssim els metres possibles des del punt de vista comercial, però és evident que el que vol el govern és que passin coses, perquè això té a veure amb generar feina en la construcció i després en els serveis. Que passin coses però que no vagin en detriment d'altres activitats que ja hi ha al territori. Per això li comentava als comerciants espantats. Passa que l'economia sempre és dinàmica i, per tant, el gran repte que tenim tots a la vida des del punt de vista econòmic és ser els més competitius, els més moderns, els que la ciutadania ens valora més o pel servei que els donem o per la qualitat del que oferim o pel preu del que oferim, no tant perquè el govern ens protegeixi. Aquestes són algunes de les coses que té el conseller Vila sobre la taula de la conselleria. Sobre el conseller Vila, persona i polític, en sabem alguna cosa més després de llegir aquest llibre? Vostè s'ha despullat bastant aquí. Així ho confio, que la gent... Jo crec que és molt important, en una societat en què els polítics hem de prendre decisions tan ràpidament, és molt important que la confiança vingui perquè més o menys la ciutadania tingui el convenciment que ens coneix, que intueix dir aquest reaccionarà així davant d'aquest problema o davant d'aquesta situació. I, per tant, li faig confiança i el voto. Vostè, en aquest llibre, entre moltes altres coses, diu, per exemple, que se sent més a prop de figures com Pasqual Maragall o Ernest Lluch que no pas de Jordi Pujol. A vostè l'entenen, a Convergència Democràtica? No només m'entenen, sinó que m'aprecien molt. Fixi's la responsabilitat que tinc. I s'hi sent còmode? Jo crec que a Convergència i Unió sempre els he dit que li procurava fer com Erasme de Rotterdam.
ser-hi crític, però ser-hi finalment lleial, perquè jo estic convençut que és el millor instrument que en aquests moments tenim a Catalunya per servir la gent. Vostè en aquest llibre es declara clarament defensor del diàleg, del pacte, gairebé fins a l'extenuació, no? Fins que no es pugui fer res més. Com valora el moment actual, conseller? Vostè que per raons de feina està molt en contacte amb l'administració estatal. Jo subratllaria que no només ho valoro jo potser a vegades ho emfatitzo, però el conjunt del govern estem treballant perquè aquest diàleg es produeixi. I les apel·lacions a que ens permetin consultar la ciutadania no crec que siguin excessivament radicals, no? Fixi's que el propi president del govern i el conjunt dels consellers contínuament ens referim a la necessitat de fer les coses bé, fer les coses ajustades a dret, fer les coses sense fer el ridícul, sense estridències, i jo crec que això té a veure amb un patriotisme de base cívic, que és molt modern, que és el que reivindico aquí, per oposició a un nacionalisme de base més romàntica, que jo crec que ha quedat ja en el segle XX. Vostè aquí explica que tant el seu pare com el seu avi eren caps d'estació de Renfe de Figueres. Sí, efectivament. El xoc de trens el veu possible? Bé, l'hem d'evitar, no? I els bons canvis d'agulles permeten que els xocs de trens no es produeixin. Convergència està fent campanya, Convergència Democràtica, pel sí. Vostè farà campanya pel sí? En l'estat actual dels nostres coneixements, crec que un ciutadà compromès amb el progrés de la seva gent només pot fer campanya pel sí. Ara, de nou, l'activitat política és dinàmica i veurem si el govern de l'Estat, no hem de parlar mai dels espanyols, que són gent adorable, hem de parlar del govern de l'Estat, continua impassible a l'anunci, a l'advertència que la majoria dels catalans hem decidit que votarem sí. I quina és la seva intuïció en aquest sentit? Doncs la meva intuïció és que jo crec que els espanyols s'adonaran que no sé si és segur que Catalunya per si sola sigui viable, però que Espanya sense Catalunya no és viable, això ho veiem tots, i per tant han de fer, estic convençut, lo possible i lo impossible per seduir-nos i convèncer-nos que no hauríem de marxar. Una de les coses que diu aquest llibre és que un dia o altres haurem d'assolir una victòria compartida. I som a temps? Bé, més enllà dels plantejaments més tàctics i més èpics, el que és veritat és que l'obligació en democràcies madures és que quan es produeix un problema, resoldre'l. I això admet moltes solucions. I sempre estem a temps d'aconseguir que la ciutadania visqui confortada amb expectatives de futur la seva realitat més immediata. És la nostra obligació, no és un desig, és la nostra obligació de tots els polítics fer que les coses finalment funcionin. Toni Aire, que avui ens acompanya a la tertúlia, ha escrit que vostè podria ser un aspirant a liderar el partit, no només Convergència Democràtica, sinó Convergència i Unió, però en un escenari molt diferent a l'actual, en un escenari que potser el Toni fa servir l'expressió hagi pogut descarrilar el procés sobiranista. Vostè s'hi veu? Jo d'entrada treballo perquè el procés no descarrili, perquè el que hem plantejat és molt racional, és molt sensat. I perdonin, creiem que hi ha injustícies objectives que afecten el progrés de la nostra gent. Per tant, això s'ha de corregir. Jo treballo per això i la meva única prioritat, més enllà d'aquesta independència de criteri, que crec que ens honora a tots en aquest país que puguem tenir, doncs és perquè el president Mas vegi en un dels seus consellers també un instrument útil perquè tot això acabi bé. Com a president de la Generalitat s'hi veu? No m'hi veig sincerament així, com sempre em vaig veure d'adolescent com a alcalde de Figueres, que sempre vaig pensar que era un somni polític molt real. Ja és un regal en aquests moments formar part d'aquest govern en un moment tan difícil per la nostra gent. Conseller Vila, moltíssimes gràcies per venir, per repassar els temes estrictament de la seva conselleria i també per venir-se a parlar una mica de la seva part més personal, que d'altra banda ja és pública i coneguda perquè a més té forma de llibre des d'aquesta setmana. Moltíssimes gràcies i molta sort. Un plaer, moltes gràcies.